Començam amb imatges des del nord de Mallorca. Aquestes ennigulades encara teníem durant els primers moments del dia i que també eren com a conseqüència d'aquelles plogudes que han tingut aquesta passada matinada. Els acumulats han estat molt discrets, allà on ha plogut més al voltant de 4 a 6 litres per metre quadrat. I el dia d'avui ha estat molt variable. Algunes estones en què els núvols eren espessos i d'altres en què el sol intentava lluir. Un sol que ho tindrà més mal de fer en vista demà. De fet, ja estan bastant pendents de l'evolució d'aquestes ennigulades, sobretot a Eivissa i a Formentera. Molt bon vespre, i és que estem ben pendents d'aquest canvi de temps que iniciem demà, també canvi de dinàmica, ja que algunes precipitacions arribaran sobretot a Eivissa i a Formentera. De fet, aquesta propera nit ja esperam que s'activin aquestes ruixades i que puguin ser moderades i alegres durant el dia de demà, algunes persistents també, tot i que difícilment arribaran, com a mínim, no de manera clara a Mallorca i a Menorca en aquest sentit, i quedaran una miqueta al marge d'aquesta part més activa de la pertorbació. De moment, repassam les temperatures màximes del que segurament haurà estat el darrer dia, com a mínim a curt termini, de temperatures tan altes, ja que avui hem tornat a superar aquests 20 graus. Ha passat tant a Mallorca com també a Eivissa i a Formentera, mentre que cap al nord i cap al llevant de les illes era on les temperatures quedaven una mica més frenades, i pensam que aquestes properes jornades seran clarament més baixes. Donem aquest vent bufant del nord-est i, per tant, les temperatures seran clarament més baixes en el conjunt de les illes. Repassam ara algunes fotografies destacades de la jornada d'avui, perquè començava la jornada amb aquest sol que intentava sortir des de Manacor. Teníem bastanta presència de núvols en aquest indret del llevant de Mallorca. I després un dia molt variable. Com us comentava, teníem estones de sol, també teníem estones en què aquests núvols eren espessos, ho veiem des del port de Pollença. Després, unes hores més tard, ja sortia bastant el sol en aquest indret del nord. Lluïa també a diferents observatoris. De fet, les temperatures han pogut pujar per mor, sobretot d'aquesta bonança, d'aquesta tranquil·litat que continuaven tenint. El capvespre, Sant Macià, ambient bastant més carregat. També des de Palma veiem aquestes ennigulades a l'horitzó. I de moment acabam amb aquesta posta de sol amb el cel més net de Terra Ràpita, però també canviarà. I és que demà segurament el cel en conjunt estarà bastant més carregat. Veiem les imatges del Meteosat, perquè comprovarem com aquesta franja de núvols ben imponent travessava avui la península Ibèrica, deixant algunes precipitacions més o manco destacables, i es van apropant. Ja darrere hora les tenim a les portes d'Eivissa i Formentera. Aquests núvols duen precipitació i pensam que afectin les Pitiuses aquesta propera nit, moment en el qual aquestes plogudes poden començar a caure. Anem cap a una banda del món, allà on ja han caigut aquestes precipitacions bastant importants. Anem cap a una de les ciutats més importants d'Austràlia, Sydney, ja que hem tingut, en general, els darrers dies i aquesta darrera setmana, inundacions bastant importants, sobretot cap a terres de Queensland i Nova Gal·les del Sud. De fet, tenim aquest fenomen climàtic, la Niña, que precisament està afavorint tenir aire bastant més humit a la costa est d'Austràlia, i això està donat com a conseqüència aquestes precipitacions molt importants, segurament les pitjors de les darreres dècades. Austràlia, que no fa molt que ha sortit d'aquests gravíssims incendis del 2019 i 2020. Per tant, bastant extrem el que estan patint en aquesta banda del món. Tornem a veure l'isobàric d'allò que ha de passar aquestes properes jornades. Veiem la formació d'aquesta baixa pressió molt al sud. Fa res, dos dies, vos mostrava en aquest isobàric com la baixa pressió s'havia de formar just al sud de les illes. Els models han canviat bastant en aquest sentit i, per tant, la previsió que vos hem d'oferir també ha canviat. I més enllà d'això, també, tant dissabte com diumenge, tindrem una mica de convergència d'aquest vent del nord i del nord-est. Diumenge una mica més allevantat, amb aquesta miqueta d'aire fred. No farà net. El cap de setmana serà un cap de setmana insegur i en alguns moments podem repetir algunes precipitacions, però també pensam que tindrem alguns moments de bonança. Veiem les temperatures i el vent, també, per aquestes properes hores, ja que, en vista demà, ja veiem que aquestes correlacions són molt més fredes que dies enrere que repassàvem aquest model Harmony, ja que les temperatures costarà que pugin durant la jornada de demà. I mireu quan també s'ha d'acabar imposant aquest vent del nord-est, que pot acabar bufant amb qualque cop fort. Després, dissabte, s'han de generar aquestes convergències del nord-oest amb vent de tramuntana, i aquest fet farà possible que cresquin algunes ennigulades també cap al nord de les illes durant el dia de dissabte, una banda al nord en què segurament demà no hi veurem ploure gaire.
Previsió ja detallada per aquestes properes hores. Eivissa i Formentera, la banda més afavorida. En principi, partim amb avantatge per recollir una major quantitat de precipitació durant el dia de demà. Més preferentment cap al sud, cap a Formentera, però és que els acumulats poden ser una mica més importants. Tot i així, cel tapat i plogudes d'anar fent, sobretot fins al capvespre, però és que després aniria remetent aquesta precipitació. Temperatures més baixes, mentre que el vent anirà reforçant-se del nord-est en conjunt. A Mallorca també hi esperam bastanta càrrega de núvols, sobretot cap al ponent i cap al migjorn. Podem veure qualque clariana cap al nord. És complicat que hi arribi a ploure de manera clara, però sí que qualque brusca, qualque precipitació podem tenir, sobretot cap a la meitat sud. Tot i així, dia bastant diferent del d'avui, perquè tindrem molta més presència de núvols. Temperatures també clarament més baixes. Avui hem arribat als 20, demà en general quedarem entre els 15 i els 16 en conjunt, mentre que el vent també s'ha d'anar reforçant, ho notarem, del nord-est. I a Menorca demà segurament serà la banda de les illes on podem mantenir qualque estona de sol més. De fet, lluirà el sol durant alguns moments del dia, però sempre amb aquests núvols que també notarem en aquest indret de les illes. Temperatures també clarament més baixes. De fet, difícilment superarem els 15 graus, mentre que el vent també bufarà moderat en general i progressivament en el conjunt de les illes s'anirà alterant aquesta situació marítima al capvespre, ja amb algunes àrees de forta maror, sobretot a Eivissa i a Formentera. Pel que fa a dissabte, vos comentava aquesta convergència del vent del nord-oest i també de component nord facilitarà el creixement d'algunes ennigulades més espesses i més actives, sobretot cap al nord de Mallorca i cap a Menorca, no esperant grans plogudes, però sí que se reactivin algunes precipitacions en aquests indrets. A la resta és més complicat que arribi a ploure i també tindrem estones de sol, no esperant dissabte sigui un dia tapat, un dia molt variable amb aquesta possibilitat d'algunes ruixades en aquests indrets. Temperatures no canvien, per tant, ambient d'hivern, i aquesta persistència del vent de component nord, principalment a Menorca, farà que la mà vagi bastant moguda, fins i tot que parlem d'algunes àrees de maregassa al nord d'aquesta illa de Menorca, així que teniu en compte perquè la mà anirà bastant complicada en vista dissabte, tot i no tenir un vent molt intens. I pel que fa a l'avanç de previsió, diumenge, tornem a destacar Eivissa i a Formentera com a la banda de les illes on les plogudes se poden guanyar més protagonisme. Tindrem un flux de vent de component est, per tant, bastant humit, de llevant. Entrarà en combinació amb una mica d'aire fred, que tindrem també les capes altes, i per tant, pareix que Eivissa i a Formentera seria on més pot ploure, no descartant les plogudes a la resta, principalment a Mallorca, cap al migjorn, on també en podríem tenir algunes. I començaríem la setmana que ve sense fer net. Recordeu allò que vos comentaven del canvi de dinàmica. Però és que no recuperaríem ni un temps molt assolellat ni unes temperatures tan altes com a dia d'avui, ja que ens teníem la setmana que ve, si els models van confirmant, amb un ambient que mantindria aquesta variabilitat i aquesta possibilitat d'algunes precipitacions. Per tant, ja ho veus, apareix que aquestes setmanes de domini del sol i de temperatures molt de dies per damunt dels 20 graus s'acaba, i en vista demà obrim la porta en aquestes precipitacions que segurament no seran tan importants com fa falta, però que arribaran acompanyant en aquesta baixada de les temperatures, en aquest retorn a un invent més típicament d'hivern. De moment, mos acomiadam aquí. Demà tornam i vos comentam tot allò que hagi donat de sí el dia. Que vagi molt bé. Bona nit.